Passant Habitatge és un projecte veïnal que treballa pel dret a l'habitatge digne. Creiem que avui en dia el dret a l'habitatge no està garantit, la gent paga uns lloguers abusius que li impedeixen viure en normalitat, no arriba a final de mes, estan expulsant la gent de Gràcia degut a aquests motius, que la gent no es pot pagar, la gent jove i la gent gran no es pot pagar el lloguer i ha de marxar de Gràcia a altres barris, doncs que els lloguers estan més barats. Això és degut a un procés de gentrificació, un procés de turistificació del barri que es converteix en un aparador turístic i els veïns són simples marionetes que vivim a mercè dels interessos turístics i especulatius. Treballàvem per garantir, per defensar el dret a l'habitatge des del suport mutu, per garantir que no hi ha més talls de subministraments d'aigua, de llum i de gas al districte de Gràcia, que ningú pateix assetjament immobiliari, que és una pràctica molt comú a Gràcia, que els lloguers abusius no obliguen a ningú a marxar del barri, i això. Vora les 7:30 del matí, 7:45, ens han advertit que els Mossos d'Esquadra estaven desallotjant l'oficina d'habitatge. Aquest desallotjament ha estat previ a la notificació a la nostra advocada. La nostra advocada ha rebut la notificació a les 8 del matí i el desallotjament ha començat abans de les 8 del matí, cosa que és un procediment absolutament irregular. Llavors això, ens hem assabentat que estaven desallotjant l'oficina d'habitatge, no, ningú ens havia dit res, no ens havien notificat res, i hem acudit ràpidament aviam què passava, i efectivament estaven desallotjant.